Dissabte de vesprada hi ha jornada del Campionat Autonòmic de Galocha. Les partides formen part del trofeu El Corte Inglés i comencen a les 4 de la vesprada en categories de primera a tercera. En futbol, l'equip de veterans juga també a les 4 al Mas de Tous. Ho farà davant l'equip Unió Esportiva Iberiana. De vesprada al pavelló municipal es viurà una jornada que espera ser una festa del bàsquet. El primer equip de la Pobla té un important partit davant l'Alcora, en el qual els locals es juguen l'ascens. Necessiten guanyar per més de 13 punts. El club demana als veïns que acudisquen a animar-los i abans del partit faran un berenar per a tots. Serà a les 6. Després d'ells juga l'equip de segona zonal. Els veterans volen festejar un final de Lliga on són campions indiscutibles, acabant invictes davant el Vétera. De nit, la Societat del Ramet celebra el sopar de gala al Saló Ismael per a tots els socis. Tot seguit es lliuraran els premis del 7è Memorial de part dels cantors José Navarro Llopis. I diumenge es fa una jornada de promoció de softball, una modalitat de béisbol femení. Serà a partir de les 10 del matí al poliesportiu del Mas de Tous i l'entrada està oberta a tots. També diumenge poden veure el pilot de la Pobla, Jorge Navarro, que comença temporada al Campionat d'Espanya de Velocitat en categoria Moto3. Les carreres són a les 11 i a les 2 al Canal Energy. I dilluns, al pavelló municipal, es celebra un clínic de bàsquet a càrrec de Johnny Rogers, Òscar Llebre i Jordi Silvestre. Serà a partir de les 6:30 i forma part dels actes del 25è aniversari del club de bàsquet. Dimarts 1 de maig torna a la Pobla el Gran Fons. La carrera es fa per circuit urbà i consta de 16 quilòmetres. Enguany canvia d'horari i es farà a les 10 del matí. I el mateix dia, aprofitant que és festiu, es fa un concurs de pardals cantors al camp de tir municipal per part de la Societat del Ramet.